¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Ens surt la vena més desbocada cada dia quan entrem a Forocotxes. Avui ens podeu veure en directe a través de RACU.org. Quina tensió respira l'estudi cada cop que ens endinsem al fòrum dels fòrums. A veure què expliquen avui. Ostres, no, l'únic lloc on diuen les veritats, eh? Doncs diuen, sí. Perquè no hi ha cap filtre. No hi ha ningú que digui, no, és que vosotros tenéis que... No podéis decir esto. No, ningú. No, no, no. It's the jungle, Nigui. Forocotxes. Forocotxes és la vida. És així, nois? I si no us agrada el que hi ha, doncs no hi entreu. I va tenir un paper molt destacat ahir Forocotxes a la transmissió del Villanovense Barça. Vam aprendre moltes coses gràcies als companys de Forocotxes. Mireu, jo i només després... No vol dir res. El que diré ara no vol dir endavant, res, però... Endavant. Vaig fer un tuit, sí, penjant la foto aquella de l'Edurne apretada. Més apretada que les tuergues d'un submarí. Correcte, sí. Després d'aquella foto vaig tenir 189 nous followers. No sé si venia de Forocotxes o de l'Edurne, no se sap mai, però bueno, en tot cas és una cosa de sala. És que es van anar a unir dos influencers molt importants, com és Forocotxes i com és Edurne. Doncs esclar, evidentment, doncs, vas tenir molt d'èxit a la xarxa. Doncs ahir era molt difícil coordinar el tema de Forocotxes, perquè de veritat que és que cada cop que actualitzes doncs t'esclata l'ordinador. Jo tinc un ordinador que és un pobre, és un ordinador de pobre, sí, i no donava l'abast. Ara per Reis em pots demanar un. Sí, no? Sí. No, ja va. Porta't bé. Vella va bé, però no va ni internet. Al meu poble no tinc ni internet. Així perquè no et distreus, vull més ordinador, així estàs per la feina. Està. Doncs a Forocotxes, la pregunta estrella, suposo, era sobre el tema de Justin Bieber i tota la història, sí. I un senyor ha obert un fil que es deia «Soy el único que anoche quería matar a Pablo Motos?» I les respostes són de variada índole. Perquè els fa enfadar, no? No els hi cau simpàtic. No els agrada. I com va tractar el tema de Justin Bieber, doncs es queixa, perquè Justin Bieber li va regalar un monopatí volador, li va fer la pilota... Sí, sí, sí. Estava la filla de Belén Esteban entre la el públic. La primera filla, l'Andreïta, sí, sí. Que s'ha acabat el bollo, per fi, sembla. Preparada. Està molt preparada, com la seva mare. I bé, les respostes sobre el tema aquest de noche, la més curta sempre és la millor, en aquest cas d'un usuari que ha dit «Solo anoche». Perquè ja sabeu que Pablo Motos no cau massa bé a Forocotxes, eh? No, i més té aquella mena d'afany de protagonisme, fins i tot, que vol eclipsar el convidat més popular del món que pot tenir al seu plató, i això també genera cert rebuig entre els espectadors. Imagina't, i això que Justin Bieber ja es va tapar molt, eh? Sí. Portava moltes capes al cap, no? Per què portava tantes gorres? Crec que és perquè els extraterrestres no li llegeixin la ment. Ah, d'acord. És que sota el casco porta paper de plata. Sí. Paper de plàtan. Un altre tema d'actualitat a Forocotxes. Ha habido un terremoto ahora mismo en Barcelona. Penjava un forero ahir a la 1:40 de la matinada. Eh? Ah, carai. O sigui, just quan va passar, el tio va notar una vibració. La vibració. I què fas? Sí. Truques a la policia? Doncs, no, obres un post a Forocotxes. És molt més efectiu. Vas directament i preguntes a veure què ha passat. Algun policia forocotxero hi haurà, també, per si necessites alguna cosa. Molts. Però... la primera resposta que hi ha... O sigui, el tio escriu a la 1:40 si hi ha hagut un terratrèmol a Barcelona, i a la 1:40 algú diu «Han sido mis pelotas tocando el suelo». Que perdona una cosa, què has de fer perquè els teus testicles toquin al terra, eh? No? Vull dir, què estàs fent a aquella hora de la matinada? Doncs mira, un nudescaping extrem. Un altre dels conceptes que no oblidarem mai més després de la transmissió del partit d'ahir. El nudescaping aquest que consisteix en fer fotografies on hi apareix, diguéssim, que una part de la penjarella del senyor. Sí, a mi xavala me gusta. S'intueix la carn d'olla, no? Sí, sí. Bé, i un altre tema, com sabeu, Forocotxes també és un fòrum que serveix per ajudar la gent, no? Hi ha una tasca didàctica molt interessant. I un senyor, per això mateix, pregunta «Dadme razones...» Bé, no pregunta, sinó a fi demana «Dadme razones para dejar de fumar». No, demana. I la gent s'ha ofert a ajudar-lo, evidentment, perquè és un problema, no? I el millor que pots fer a vegades és... Doncs bé, un forero li diu «Si para ti el càncer no és un motivo de peso, cómeme los huevos». Però serveix com a xiclet de nicotina, com a substitutiu. Home, o què? No sé si et treu les ganes o et fa ganes de fumar 3 o 4 cartrons seguits després d'una experiència com aquesta. Els foreros sabem que són gent que va ben calçada. Un altre senyor molt enfadat diu «Tapeu els nens, si us plau».
El puto precio, joder, y que oléis fatal todos los que fumáis, hostia puta, que os den a todos. De veritat? Però, sí. Re, no, el pobre home només demanava dar més razones per deixar de fumar, no? Són dos motius de pes, aquests dos. Però hi ha gent que li agrada, l'olor de les persones que fan olor de tabac, que fan olor de Johnny Depp, saps? Una mica d'educados i tal, que li troben cert encara. M'encanta, m'encanta. Sí. Que està poc ventilat, aquell senyor, no? Això hi ha gent que li posa. Perquè és de mascle. És de mascle brut. Molt bé, sí. Perquè pot ser un mascle net, com per exemple Thierry Henry, oi, que fa pinta de fer molt bona olor. Oi tant, fins i tot a mig partit, eh? A mi, perdona... Que li podries ensumar el Malik? A mi no em faria res, i és una aposta, que deixo a l'aire, ensumar els calçotets de Thierry Henry després d'una pròrroga. Perquè estic segur que allò fa olor a colònia. Bueno, un cop dit això, hi ha una cosa que fan els foreros, quan la gent està, veuen la gent molt excitada, molt nerviosa, amb aquest tema. Els hi posen un dibuix que és un plàtan, és un plàtano de l'amistat, com a teoria, un plàtano de l'amistat. Ah, no ho coneixíem, està això. Bé. No, és que jo vaig aprenent coses, clar, és molt complicat, hi ha molta història a Forocotxes. Doncs és un mico amb un plàtan, toma, un plàtano de l'amistat perquè te calmes. Doncs... La iconografia de Forocotxes, Un forero ha escrit: tranquilo, Xur, tranquilo, que te veo muy alterado, ten... Como se me han acabado los plátanos de la amistad, te regalo una caja de Olbrán, que a mí me vino muy bien para cagarme en tu puta madre. Si és que no podia acabar bé, si és que això és Forocotxes i de tot se n'aprèn. Gràcies, Jair. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.